L'equip inclusiu fa 8 anys que funciona. Vam començar amb un equip adaptat, però vam pensar que la inclusió era molt millor per tots. Fem estiraments, després repassem la coreo a fora i després fem a dintre coses de sincro. Quan entren a la piscina fem un escalfament a fora de tot el cos general, després passant en sec el ball a música, després nadem unes quantes piscines per escalfar i després fem sencers i treballem una mica de tècnica i una mica de figures o braços. Flamenco, el que m'agrada a mi, el tonel i la carpa. Fa temps que volem fer-ho, però no trobem el moment, i aquest any ha sigut el moment que hem pogut inaugurar la competició sense barreres amb natació artística inclusiva. I ha sigut molt xulo. Tenim aquest grup de natació artística, el qual nosaltres aquí a Sabadell no desenvolupem, i en col·laboració amb el CEP podem donar sortida amb molta garantia. La direcció tècnica el primer que fa és recollir tota la informació d'aquest grup i les casuístiques, i conjuntament amb les aportacions d'especialistes en natació artística i d'esport inclusiu i adaptat, valorem el nivell d'inclusió o d'adaptabilitat de les nostres activitats o d'aquesta competició en concret perquè puguin participar i, per tant, poder gaudir d'aquesta experiència. Las competiciones es muy divertidos para mí porque estamos con el equipo, entonces calentamos, estamos juntos. Bueno, desde el principio que nos encontramos delante de la piscina, entramos juntos, calentamos, esperemos, miramos, y cuando pase la competición hay una unidad que me encanta. Quan vaig a una competició m'agrada aplaudir a la gent i compartir la gent i fer oh! És passant-lo bé amb el grup i, vaja, i divertir-se. Jo passo bé, m'agrada més amb el David i amb el Damià, que passo molt bé amb els amics i tot. Se'ns hi permet la composició tant de rutines lliures com de combos. Allarguem la durada de la música i no limitem el temps de passeig i preparació. En definitiva, el que fem és flexibilitzar al màxim i ser el més facilitadors possibles. Crec que són un exemple clar de superació i, bueno, crec que les unides doncs, les motiva com per veure que no s'han de rendir a la vida i que sempre doncs, poden tirar endavant, tinguis les condicions que tinguis. Som un equip que, vulguis o no, arribes a tot el públic que està mirant, no? Veus el públic en peu, veus el públic aplaudint, veus els nanos i nanes supercontents, els pares... Llavors jo penso que és una experiència supermaca i és supermaco que donem visibilitat a això. I amb el CEP hem tingut aquesta oportunitat. Incloure la categoria sense barreres aporta precisament el que diu el seu nom. No és un repte fàcil, però és un dels objectius prioritaris de la junta directiva i, per tant, nosaltres hem de fer tot el possible per intentar-ho. Que disfrutem amb la gent i coneixem gent nova i veiem que som capaços de fer sincro nosaltres com a discapacitat.